Conta la llegenda que no van ser 3 sinó 4 els reis que havien d'acudir a Betlem a portar els regals al nen Jesús. El quart rei mag, de nom Artaban, va arribar tard al punt de trobada amb els seus 3 companys i va haver de fer el camí en solitari. El seu va ser un viatge accidentat. Va perdre's i no arribar a temps al seu destí, però mai va defallir. De fet, va dedicar tota la seva vida a buscar aquell nen i, de passada, ajudar totes les persones necessitades que va anar trobant. Des d'aleshores, el nom Artaban ha passat de generació en generació com a símbol d'aquells cridats a ajudar els Reis Mags i fer realitat la seva tasca en aquesta nit màgica. Fins aquí la llegenda. Ara us explicaré un secret. Per fer realitat la seva arribada a Barcelona, any rere any, els Reis d'Orient demanen ajuda al port de Barcelona. Només cal que rebem la paraula clau. En aquell moment, tothom sap què ha de fer per ajudar els Reis i fer que la màgia del Nadal arribi a totes les llars. Al port de Barcelona, tots i totes som Artaban, el quart rei mag. Bones festes i feliç 2023. Ei, ha anat tot superbé, però escolteu una cosa. De cara a l'any que ve, això del carbó ens hem de fer mirar, perquè hem de ser sostenibles.